Moltes gràcies i benvinguts tots els que sou aquí a la sala, com deia el director de l'escola, com també els que esteu veient doncs, aquestes sessions en streaming a les diferents sales dels departaments. Sabem que realment aquesta jornada ha tingut un gran èxit i doncs, ens n'alegrem perquè realment pensem doncs, que tenim llei nova després de 2 anys de retard respecte al termini fixat per les directives. Per fi tindrem nova llei de contractes. Entrarà en vigor el dia 9 de març, pràcticament 2 anys, perquè era l'abril del 2016 quan va acabar aquest termini, per tant, pràcticament 2 anys després del termini fixat per les directives. Les directives són del 2014, per tant, gairebé 4 anys des que es van aprovar, és a dir, tot això són terminis que ara també valorarem. I, per tant, jo crec que és important, sobretot vosaltres, que la major part sou gestors de contractació pública, persones que porteu anys gestionant contractes en l'àmbit de la Generalitat, del sector públic, dels ens locals, també, doncs, tenir en compte doncs, totes aquestes novetats que ens venen ara a partir del 9 de març, tenir una mica doncs, una breu exposició. Jo destacaré temes així molt 4 pinzellades de la llei, jo diria punts forts i punts febles de la nova llei, i després sobretot ja entrarem en més detall a través de les diferents ponències, anirem desenvolupant aquells temes que ens han semblat doncs, que requerien una explicació més aprofundida. Jo en la meva intervenció volia ser breu, però no voldria deixar de destacar doncs, algunes coses. Com he dit, el retard aquest és important en la llei, perquè això doncs, té unes conseqüències. I sobretot perquè a Catalunya, que vam veure ja les oportunitats que ens obrien les directives de contractació del 2014, vam intentar doncs, ja intentar aprofitar-les, aplicar-les i començar ja a treballar amb aquesta nova mirada sobre la contractació pública que ens aporten les directives. I això ho vam fer, si recordeu, amb un decret llei, el decret llei 3/2016, de 31 de maig, de mesures urgents de contractació pública, que va ser convalidat pel Parlament, que l'hem tingut en vigor i que l'hem anat aplicant i desenvolupant. I això ha significat que potser algunes de les novetats que ara la llei 9/2017 introdueix a nivell de tot l'estat espanyol, nosaltres ja les hem tingut. Ens vam avançar, ja les hem tingut i, per tant, diríem, ja anem amb la línia de la llei, però això ens ha permès doncs, ja uns plantejaments que fins ara doncs, en altres llocs doncs, no els han tingut. I, per tant, diríem, potser no serà tanta novetat, el que passa que ara ho tindrem amb una llei estatal bàsica i això ens donarà doncs, la possibilitat de fer algun desenvolupament més, però d'alguna manera doncs, ja ho hem pogut aplicar. Jo, com he dit, m'agradaria ser breu, perquè després doncs, ja les ponències aniran desenvolupant els temes, però sí que m'agradaria assenyalar el que, des del meu punt de vista, serien els punts forts i els punts febles de la llei. Punts forts, per mi, el més important, el més destacable i el que realment és un canvi respecte al que tenim ara. I és una aposta clara per el que en diem contractació pública estratègica. I això què vol dir? Contractació pública estratègica. És un nou concepte de contractació pública. És a dir, fins ara la contractació és una activitat més de l'administració pública. Comprem béns i serveis. I, per tant, la contractació doncs, tenia aquesta mirada des d'aquest punt de vista de l'activitat, comprar béns i serveis de la forma més eficient possible, amb la màxima qualitat, etc. Però era una activitat. En canvi, aquest concepte de contractació pública estratègica que s'està aplicant a Europa des de fa anys i que ara ens incorpora aquesta nova llei, implica que la contractació pública en si mateixa és una política pública més de l'administració i, per tant, és un instrument. Un instrument al servei i que ha d'estar en coordinació amb altres polítiques públiques. Per fer què? Doncs aquí sí que les directives i la nova llei estatal també ens marquen 4 objectius, que són els prioritaris. Sostenibilitat, responsabilitat social, permeabilitat per la contractació amb la petita i mitjana empresa i sobretot innovació. Tot això ens ho desenvoluparà després una ponència que parlarà més de contractació estratègica, però jo crec que aquest és el gran canvi que introdueix la llei i això ho hem de tenir molt present, perquè això està en tot l'articulat de la llei, des de l'article 1,
El mateix article 1 ja ens diu que hem de tenir en compte tots aquests principis i valors dintre de la contractació pública. Ho trobem a l'article 145, quan ens parla dels criteris d'adjudicació, i ho trobem al llarg de tot l'articulat. Aquesta perspectiva diferent de la contractació pública. I això implica no només un canvi legislatiu, no ens podem quedar amb el canvi legislatiu de dir, bé, tenim llei nova, contractació pública estratègica, no és només un concepte, és una nova manera també de treballar, i això ens afecta els gestors a la contractació pública, perquè vol dir que hem de pensar diferent. Fixeu-vos, la llei actual, i diré quatre cosetes, la llei actual ens diu que s'ha d'adjudicar el contracte a la proposició econòmicament més avantatjosa. Aquest és el criteri que tenim. Què ens diu la nova llei? Ens diu hem d'adjudicar els contractes a aquella proposició que tingui una millor relació preu-qualitat. Això és una altra cosa. Això és una altra cosa. Això ens obliga a reflexionar i a valorar aquests elements de qualitat, a buscar aquest equilibri entre preu i qualitat, i això és una manera diferent d'enfocar la contractació pública. Per tant, jo crec que és important cridar l'atenció sobre aquests aspectes. Aquest és un dels grans canvis que jo crec que introdueix la nova llei. Que això ja estava a les directives, que a Catalunya ja ho vam introduir en el decret llei 3/2016. És a dir, tots aquests elements ja fa temps que ens sentim parlar, no són nous d'ara. Vull dir, ja. Però és important remarcar, a partir del 9 de març, tot això doncs, trobarà aquest suport en la llei estatal i per tant ho haurem d'aplicar. Jo simplement recordaré a Catalunya i hem anat posant alguns instruments, recordeu el Codi de Contractació Socialment Responsable, que ja conté doncs, molts models i recomanacions en línia, diríem, amb la contractació estratègica per assolir aquests objectius de contractació estratègica, però també caldrà molta formació i aquí doncs, espero que puguem treballar amb l'escola amb diferents línies de formació doncs, per anar introduint tota aquesta formació, perquè la llei és molt més complexa, té una gran complexitat i per tant doncs, això requerirà sobretot formació i també es requereix sobretot més cooperació. Cooperació entre les administracions públiques, però també entre el sector públic i el sector privat. Hem de comptar també amb els agents, amb totes les empreses que intervenen en els processos contractuals perquè participin també d'aquests objectius d'estratègia i, per tant, aquí doncs, s'hauran de desenvolupar, s'hauran d'articular mecanismes que potser actualment doncs, encara no tenim. Simplement crido l'atenció sobre aquests punts doncs, que després es desenvoluparan més. El segon punt fort de la llei, per mi, és més transparència, més control i prevenció del frau en la contractació pública. La nova llei incorpora jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, incorpora la necessitat que els òrgans de contractació detectin i busquin maneres de resoldre, per exemple, els conflictes d'interès, les pràctiques col·lusòries, és a dir, es posa molt l'accent en el control de la contractació pública. Això implica més supervisió, es crea un organisme, una oficina independent de supervisió de la contractació pública. És a dir, hi ha tota una sèrie d'elements que reforcen el control de la contractació. El recurs contractual, el recurs especial, per exemple, doncs se li dona més extensió. Desapareix la taxa en el cas del Tribunal Català de Contractes al sector públic, que tenia una taxa que actuava una mica de filtre, doncs aquesta taxa desapareix, per exemple, amb la nova llei, és gratuït el recurs especial de contractació, val? Per tant, aquí tenim un element, diríem, serà més accessible, serà més fàcil interposar recursos, però a més també són recurribles les modificacions contractuals, els encàrrecs de gestió, és a dir, tenim aquí ja tota una sèrie d'elements que fan doncs, que hi hagi més control. Però també hi ha altres elements a destacar, per exemple, publicitat. De la publicitat voldria destacar aquesta centralització que fa la llei de que tots els anuncis de licitació s'han de publicar a través de la plataforma de serveis de contractació pública. Això també és una novetat. I els efectes dels anuncis no seran des de la publicació en un diari oficial, sinó des del moment que es publiquin a la plataforma. I això també és un canvi que afecta terminis. I per tant, és important tenir-ho en compte. Recordeu que a Catalunya tenim una plataforma pròpia de serveis de contractació pública i per tant, diríem, a través de la plataforma doncs, serà la manera de publicitar tots els anuncis de licitació.
Actualment jo crec que el 95% de les administracions catalanes, és a dir, també les locals, no només la Generalitat, sector públic, etc., ja està publicant a través d'aquesta plataforma, però és que a partir del 9 de març serà obligatori publicar a través de la plataforma. Per tant, diríem, aquí tindrem ja poques opcions, perquè doncs, aquesta serà una necessitat. Estem posant mesures, estem posant mecanismes perquè això sigui possible. Però diríem que aquest és un altre dels elements que van vinculats a la transparència, que jo crec que convé destacar. Un altre element, la supressió, per fi, per llei bàsica estatal, del procediment negociat per raó de quantia. Aquí a Catalunya, recordeu que el Decret Llei 3/2016 ja va apostar per suprimir aquest procediment, que sempre hem considerat doncs, que era una font de males pràctiques i, per tant, si volem introduir mesures per lluitar contra el frau, contra la corrupció en la contractació pública, doncs aquest procediment ja es va decidir suprimir. Ara se suprimeix doncs, pel conjunt de l'Estat espanyol, per tant, en línia amb una decisió doncs, que ja s'havia pres. També em sembla una mesura de transparència i de prevenció el fet d'aclarir el concepte de concessió. Recordeu les concessions d'obres, concessions de serveis, doncs ara també amb la nova llei s'exigeix la transferència de risc. Aquest element també el vam introduir en el Decret Llei 3/2016, ja el vam avançar, estava a les directives, per tant, a la directiva de concessions, per tant, no hi havia gaires alternatives, i per tant això doncs, ha canviat tota la figura del contracte de concessió de serveis públics i d'obra pública que teníem fins ara amb la llei vigent. Però és un canvi, més transparència. Més elements que podríem destacar aquí. He fet referència a aquesta creació d'aquesta oficina independent. Aquí a Catalunya, de fet, diríem, aquestes funcions que farà la futura oficina espanyola, independent, de supervisió de la contractació pública, de fet ja s'estaven fent a través de diferents organismes, no de forma, diríem, unitària amb un sol organisme, però sí que ja es feien des de la Direcció General de Contractació Pública, ja hi ha una unitat de supervisió de la contractació, que ja feia doncs, gran part d'aquestes funcions, i tenim moltes dades, tenim molts indicadors, ja fa 5 anys que tenim dades, que fem informes, que tenim indicadors sobre contractació, i això ens ha donat molta informació. Jo crec que tenim actualment una fotografia bastant exacta de la contractació pública de la Generalitat i del seu sector públic. Això ens permet adoptar mesures, veus tendències, et permet actuar, et permet planificar polítiques de contractació en determinats àmbits i, per tant, això dona molta informació, però també part d'aquestes funcions, com deia, les fa un altre organisme, que és l'Oficina Antifrau. És a dir, llavors haurem de veure si aquestes funcions, això doncs, quan tinguem un nou govern, esperem, doncs, aquestes funcions, com es distribuiran, com es portaran a terme, però que de fet ja es feien. El que vull destacar és que ja es feien. No és una novetat, perquè ja s'està fent. El que s'haurà de veure és com s'articula, de quina manera doncs, en el futur es faran tenint en compte el nou model d'estructura que crea la llei estatal. Passaré al tercer punt fort de la llei, que seria la simplificació. La llei aposta clarament per una simplificació. Un dels grans problemes que té la legislació de contractes actual és la durada dels procediments. La durada mitjana d'un procediment obert sabem que està entre els 7 i 8 mesos. Doncs bé, la llei clarament preveu 2 procediments, un de simplificat i un de supersimplificat. Doncs són procediments més senzills que facilitaran en terminis més breus doncs, que es pugui dur a terme la contractació de béns i serveis i, per tant, diríem, aposta clarament per la simplificació. El quart punt que voldria destacar com a punt fort, un impuls molt important a la contractació electrònica. Com sabeu, a partir de l'entrada en vigor de la llei, doncs ja serà obligatori que la totalitat del procediment contractual es pugui fer per mitjans electrònics. Això ens ha obligat, clar, com el 9 de març està a caure, això ens ha obligat tot l'any 2017 a ja anar implementant una sèrie d'instruments, de mecanismes per fer-ho possible en l'àmbit de la Generalitat, juntament amb la Junta Consultiva. S'ha anat desplegant un sobre digital que ha estat en proves, que el teniu a la vostra disposició. Aprofito per animar-vos, els que vulgueu, doncs, a
mirar-vos, hi ha un manual d'e-learning que us el podeu mirar per veure una mica doncs, com funciona, us podeu donar d'alta com a usuaris, us animo a utilitzar tots aquests instruments, sobretot abans de que entri en vigor la llei, doncs, perquè us aneu familiaritzant amb tot això. S'han implementat tramitadors electrònics, el TEC, sobretot en el sector públic, ha finalitzat la implantació el 2017, per tant, jo crec que aquí doncs, també hem anat fent una feina a l'avançada per en previsió del que ens venia a sobre doncs, aquest 2018 i que, per tant, doncs, és un tema important. Després voldria destacar dos aspectes que van lligats a la contractació pública estratègica però que crec que s'han de remarcar. Un és el foment de la innovació. La innovació té un lloc molt important i molt destacat en la nova llei de contractes del sector públic. Això és així perquè a tota Europa, la innovació és un dels motors de la contractació pública estratègica. Totes les administracions públiques tenen posat el seu focus, diríem, en la innovació. És un element que és molt important pel creixement econòmic, que a més ajuda a canviar doncs, metodologies, ajuda a canviar doncs, molts elements dintre de la pròpia administració i realment Europa, diríem, està en aquests moments apostant molt clarament per la innovació. I també la nova llei de contractes doncs, aposta per la innovació en la contractació pública. Això ho trobeu també al llarg de tot l'articulat, en criteris d'adjudicació, en tota una sèrie d'elements que aposten clarament per la innovació. Després també un altre aspecte vinculat a la contractació estratègica és la permeabilitat de la contractació pública envers la petita i mitjana empresa, el foment de la contractació amb les petites i mitjanes empreses. Aquest és un element que també trobem al llarg de tot l'articulat. Jo destacaria bàsicament tres mesures. Tot això us ho explicaran després en més detall, però jo em centraré en tres mesures. La divisió en lots, les noves directives del 2014 i ara també la llei estatal, canvien la regla general que teníem vigent fins ara. Fins ara, la divisió en lots s'havia de justificar en un informe i ara, en canvi, és al revés. És a dir, la regla general serà la divisió en lots del contracte i quan no es divideixin lots és quan s'haurà de justificar. És un canvi, és la regla inversa a la que teníem fins ara. I, per tant, doncs, aquest és un element doncs, important. En segon lloc, la possibilitat demanada llargament i durant molts anys de que les administracions puguin pagar directament al subcontractista. Aquesta és una demanda de la petita i mitjana empresa de fa molts i molts anys i finalment doncs, la llei ho preveu. Preveu doncs, que en determinats casos i amb determinats requisits doncs, les administracions públiques puguin pagar directament al subcontractista en compliment de determinats requisits. Però és dir que és una demanda històrica, jo diria, de la petita i mitjana empresa doncs, que també convé tenir en compte. I després el fet de que desapareix la limitació a la subcontractació. Recordeu que hi havia la possibilitat d'establir percentatges de limitació a la subcontractació. Aquests percentatges desapareixen amb la nova llei. Crec que són tres elements prou importants, a part de la simplificació documental, el nou DUC i altres elements, doncs que ens permeten afirmar que la nova llei aposta clarament per fomentar la contractació amb la petita i mitjana empresa. I finalment destacaré un element que també en alguna de les ponències es desenvoluparà més àmpliament, però que jo crec que és un altre dels punts forts de la llei, i és la homogeneïtat en l'aplicació de la pròpia llei. És a dir, el nou règim contractual unifica el règim d'aplicació en el que serien poders adjudicadors, administració pública i no administració pública. Si recordeu, fins ara, en el que eren poders adjudicadors no administració pública, la llei actual permet que puguin tenir instruccions internes pels contractes no harmonitzats. Val? Doncs, a partir de la nova llei ens diu que aquestes instruccions diríem, queden suprimides, ja no hi haurà instruccions, sinó que hauran d'aplicar els procediments que preveu la pròpia llei. Per tant, diríem, aquesta distinció que fèiem ara entre poders adjudicadors, administració i no administració, desapareix. I, per tant, el règim d'aplicació de la llei és més homogeni.
Després ja veurem, això doncs tindrà unes conseqüències, ja veurem com s'ha d'aplicar, però en principi diríem hi ha una major homogeneïtat en l'aplicació de la pròpia llei. Això, de fet, la Unió Europea fa temps que ho demanava. Vàries vegades s'ha adreçat al Regne d'Espanya amb resolucions, amb decisions, demanant una major homogeneïtat en l'aplicació de la llei. I, per tant, doncs, aquí s'ha fet cas de les recomanacions europees. I diré, us he dit també que us destacaria alguns punts febles. Des del meu punt de vista, la llei té més punts positius que negatius i, per tant, seré molt breu. He destacat 7 punts positius, recordeu, és a dir, aposta per la contractació estratègica, més transparència i més control, simplificació, impuls de la contractació electrònica, foment de la innovació, aposta per les pimes i més homogeneïtat en l'aplicació del règim contractual. Però també hi ha alguns aspectes negatius, en diré 4, seré així molt breu. Un és el retard, evidentment, aquest retard de 2 anys que portem en l'aplicació de les noves directives respecte a d'altres estats europeus que ja porten doncs, alguns 4 anys aplicant les noves directives, té uns efectes econòmics, afecta el nostre creixement, és un retard, diríem, i un impacte econòmic important i que fa doncs, que ara doncs, potser haurem d'accelerar i intentar doncs, estar a l'alçada d'altres doncs, economies avançades que ja porten anys fent contractació estratègica i que, per tant, doncs, ja tenen models més avançats de contractació pública. Des del punt de vista competencial, el text és molt dens, diríem, té una densitat normativa molt superior a la que, des del meu punt de vista, hauria de tenir un text de bases. És quasi un reglament. Molts articles són reglament pur. Són molt detallats, són molt reglamentistes, deixen molt poc marge al desenvolupament. Per tant, aquest també és un punt feble que cal destacar. Un tercer element, el text en si, i això ho comentàvem abans amb el director de l'escola, és incoherent, té incoherències importants. És a dir, des del punt de vista del contingut. I això es deu doncs, que és un projecte que ha tingut una tramitació molt llarga, al qual es van presentar més de 1.000 esmenes en el Congrés dels Diputats i moltes d'aquestes esmenes es van incorporar com a disposicions addicionals, però de vegades entren en contradicció amb el text de l'articulat. És a dir, llavors aquí tenim un text doncs, una mica incoherent, una mica, diríem, complicat, complex, i que per tant ens requerirà interpretacions, ens requerirà doncs, buscar i consensuar maneres d'aplicar-lo perquè realment no és fàcil. Després, jo diria, des del punt de vista de la tècnica legislativa, és un text mal estructurat, mal estructurat, poc sistemàtic, difícil, diríem, no té una estructura clara. Ara bé, el text que tenim ara tampoc és cap meravella des d'aquest punt de vista, és a dir, jo diria, potser no és ni millor ni pitjor que el que tenim ara, és més o menys continuista. És en aquesta línia doncs, que trobes de vegades amb uns articles regulant una cosa, després tu trobes 10 articles més enllà, amb un altre títol has de posar en connexió, bueno, ja estem una mica acostumats a fer aquestes lectures, per tant, bueno, ho deixo doncs, damunt de la taula, és un element feble, però tampoc crec que ens afecti gaire en el nostre dia a dia. I res més per part meva, moltes gràcies per la vostra atenció i començarem ara de debò amb les ponències a fons.